ara és com la primera ronda de tenir el primer contacte amb els fans que realment compren l'entrada i jo que sé, molta gent que no ha pogut anar als festivals i que es moria de ganes de poder veure el show en directe, no sé, són concerts amb un altre tipus d'energia perquè al final el fan està allà, no? És la persona que realment vol comprar l'entrada i veure't en cada moment quina cançó cantaràs primer, després, quina al final, saps? O sigui, es fixen en cada detall. És un públic molt més entregat. No és un dia concret que diguis avui he canviat, no? Són petites coses, petits detalls que fas a diari que van sumant i que un dia sí que veus que tot el que has fet serveix, no? I aquest campionat és la cirera al pastís, diria, no? Perquè és creure i no deixar de creure, i si fa 2 o 3 anys em diuen que sóc campió del món i que sóc l'MVP de la final, no m'ho hagués cregut, no? I les sensacions com a entrenador general són molt bones. M'agrada perquè m'agrada el futbol. Ara crec que les noves generacions els has de convèncer amb la teva idea de joc o la teva idea, qualsevol idea, no? I han d'estar còmodes. El jugador al final és el màxim exponent de l'equip. Tu des de fora ara trobo que sí, pots anar canviant coses, no? Però és el futbolista el que atreu les castanyes del foc. Individualment són molt normals, però fan una feina d'equip, d'investigació, jo crec que molt poc comú. Començo a pensar qui de la gent que vaig conèixer enviarien a resoldre aquests casos, perquè realment la situació és exactament la mateixa. Ells no ens parlaven sobre casos oberts quan hi vam anar, però sí que ens van explicar sobre casos que ja són resolts. I efectivament s'ha de ser d'una pasta especial. Aquestes persones, el pare i la mare, han tingut i tenen, afortunadament, sempre aquesta visió una mica, segons alguns punts de vista, podria dir-se infantil, però de veure les coses pel cantó bo, positiu.